Gràcia. En primer lloc, voldria felicitar l'Institut d'Estudis Andorrans per la iniciativa que ha tingut de preparar aquesta sèrie de miniconferències. Em presentaré, soc David Mas, soc historiador, actualment treballo com a cap de l'àrea de béns immobles del Departament de Patrimoni Cultural del Govern d'Andorra. I la meva intenció avui era parlar-vos una mica de l'antic camí ral, el que era l'eix de comunicació principal abans que Andorra hi haguessin les carreteres. És un camí que parteix en direcció sud-nord, parteix de la frontera del riu Roner i segueix l'eix de les tres valls dels Valires. Per entendre aquest camí que hem de pensar, ens hem de situar aproximadament 100 anys enrere, abans de la construcció de la carretera que es va, el primer tram s'inaugura el 1916, i hem de pensar que és un carrer preparat per animals d'abast. És a dir, abans de la construcció de la carretera, Andorra no es podia accedir ni circular per l'interior amb vehicles a rodes. No parlem ja només de vehicles a motor, sinó també tampoc es podia circular amb carruatges, carros, diligències, tartanes, etc. L'única forma de transport al país era o bé a peu o bé amb mules. I les mercaderies es transportaven a llom de mules, sobre del bast, amb animals de bast. Bé, el recorregut del camí, com us he dit, seguia les valls. Malauradament, el primer tram, el que va del riu Roner a Sant Julià, s'ha perdut tot perquè la carretera, quan es construeix la carretera, aquesta carretera va seguir el mateix traçat que el camí, és a dir, s'hi va sobreposar. A la parròquia de Sant Julià, pràcticament l'únic tram del camí que es conserva és precisament el que travessa el poble. El camí arribava a la plaça Major. A la plaça Major de Sant Julià hi havia l'hostal comunal. Aquest era probablement el més gran dels hostals d'Andorra, perquè es considerava un final d'etapa. Era just el lloc on parar abans de continuar i travessar la frontera. I el camí, després de la plaça, el camí travessa el poble a través del que era el que s'anomenava el carrer Cavallers, actual carrer Doctor Palau. Després el camí continuava fins a la Margineda. Poc abans del pont de la Margineda encara es conserva un tram que està excavat a la roca. I després el camí canviava, passava del costat dret, del costat esquerre del riu al costat dret, a través, utilitzant el pont de la Margineda. És un pont medieval, probablement de finals de l'edat mitjana. Ha construït sobre una arcada de pedra. Després, el camí continuava cap a Andorra la Vella. També en aquest tram la carretera el va destruir. I el camí arribava a Andorra la Vella, el peu, podríem dir, abans d'arribar a la Casa de la Vall, arribava a la Gravada de Tobira. I aquí pujava cap a fent una amb un fort pendent per aquesta gravada. Una gravada és un tram de camí que està gravat, és a dir, que està empedrat. Ells d'empedrar un camí en deien gravar-lo. Aleshores, per això es diu la gravada de Tobira, estava empedrat, i pujava i anava a donar a el que és l'actual carrer Major d'Andorra la Vella. Passava pel barri antic i anava a parar a la plaça Major, actual plaça Príncep Benlloc. Després no continuava per on va ara actualment la carretera, a l'Avinguda Meritxell, o cap a la plaça Revés, on hi ha l'actual plaça Revés, allà que hi havia una sèrie d'horts i un safreig, sinó que el camí passava per el que és el cap del carrer. Passava entre les cases Molines i Guillemó, anava a una placeta al cap del carrer, on hi havia una creu al mig, i després continuava per el que ara coneixem com el sentit únic. A l'alçada de la Creu Grossa, el camí es dividia en dos. Per una part anava cap a el que és actualment, cap al Valira,
I per altra part pujava cap a agafava el ramal que anava cap a la Massana. Per aquest ramal el camí passava per davant de Sant Andreu. De Sant Andreu continuava, passava per sota el que ara seria Sant Armengol, i d'aquí, a partir de la borda de Cal Blau fins al Pont Pla, hi ha un dels trams que es conserva el millor del camí. És un tram que va paral·lel al rec, just per sota, i va donar al Pont Pla. El Pont Pla canvia altre cop de costat, travessa el riu, aquí altre cop se l'ha menjat la carretera, fins al Pont de Sant Antoni. El Pont de Sant Antoni torna a canviar de costat, i passa per davant de la capella de Sant Antoni de la Grella. Una grella és un pas estret, és el que hi ha just precisament en aquest espai. Normalment els camins, quan hi havia un pas estret, el que feien era buscar alçada per poder superar-lo i passar per més amunt, però en aquest cas el que van haver, no es podia, i aleshores el que van haver de fer és obrir pas a la penya. Hi ha un primer tram que és un terraplè, i després hi ha un trosset que està totalment excavat a la roca. Cal dir també, en referència a Sant Antoni, que Sant Antoni és el patró dels animals i per derivació també era el patró dels traginers. Tot el camí estava farcit de petites capelles, ja hem dit Sant Andreu, aquesta de Sant Antoni, oratoris, creus de terme. Són elements de protecció per protegir-se en el recorregut i demanar protecció espiritual per no passar res al llarg del camí. De l'estret de Sant Antoni, el camí continuava cap a la Massana, no arribava a entrar al poble, sinó que el carrer Major de la Massana sortia cap a l'oest des del camí. I el casal al peu del poble es travessava cap a l'altre costat, i el camí passava al costat de la mola de Cal Teixidor, a la zona de Santa Caterina, passava arran de la Farga Rossell. És normal que la Farga es situés a prop del camí, perquè això facilitava la circulació de mercaderies, el ferro que hi arribava, el mineral que hi arribava, el ferro que en sortia. Després el camí tornava a creuar el Valira del Nord pel pont de l'Estarell. Aquest pont als anys 60 va ser enderrocat per poder fer el pont nou de l'actual carretera, i en teoria el pont va ser traslladat a les Salines. El que passa que en realitat, si veiem el pont de les Salines, no és exactament igual que el que hi havia allò a l'Estarell. Passat aquest pont, el camí agafava cap a Santa Bàrbara, passava arran de la Farga Areny. De la Farga Areny queda l'edifici. Els anys 40, després que deixés de funcionar com Farga, als anys 40 hi va haver una serradora, i actualment és una granja. El camí després passa per arran de Santa Bàrbara i no entra a Ordino, passa per sota. Aleshores, a l'alçada de Santa Bàrbara el que surt és un ramal que es dirigeix cap al poble d'Ordino. Però en realitat el camí principal va paral·lel al riu i va donar, altre cop, a la carretera, a l'alçada de l'antiga serradora de Casa Nicolau. El camí continuava, passava al peu de Sornàs, arran de l'antiga mola de Sornàs, avui desapareguda, i continuava. La carretera ocupa l'espai que tenia el camí fins a l'alçada de Llorts. Passat Llorts sí que es conserva aquest camí fins per la riba dreta del riu, passa per les Salines i va donar al Serrat. Del Serrat en amunt el camí continua i va pujar a la vall de Rialb i va donar al port de Siguer, que el port de Siguer era la principal via de comunicació en França antigament. Per l'altre costat, pel Valira d'Orient, el camí travessava Escaldes. Arribava a Escaldes per dos llocs, per l'est, per la part del Fener, per l'Obaga, arran de l'antic poble del Fener, que va desaparèixer mitjans del segle XIX, per una esllavissada de terra, i per la banda oest el camí passava pel pont dels Escalls,
anava arran al peu del que és Engordany, arran de Casa Ribot, i entrava a la plaça Santa Anna pel pont d'Engordany. Des Caldes en amunt, el camí puja cap al Coll de Caldes, l'actual pas que hi ha per on va la carretera abans d'arribar a Feda, entre l'hotel a la sortida de Caldes, no es podia transitar, era un pas estret, no van poder obrir aquest pas fins als anys 30, que ho van obrir els obrers de Fassa. I aleshores el camí el que havia de fer era pujar amb marrades, fent marrades, cap al Coll de Caldes. Aquest tram encara es conserva, amb un empedrat actual. I d'aquí la carretera també ha ocupat l'espai de l'antic camí, fins a arribar en Camp Vell. Just abans d'arribar en Camp, el camí tornava a canviar de costat, passava per en Camp Vell, per davant de Santa Eulàlia, i la comunicació entre en Camp i el que és la Mosquera es feia per un antic pont de pedra que va desaparèixer als anys 30, l'any 1937, en l'aiguat que hi va haver llavors. En Camp, el camí passa al peu de les Bons, puja en diagonal, va guanyar alçada, passa davant de l'oratori de les Bons i va donar a Torrent Pregó. El Torrent Pregó va més o menys pla, va paral·lel a l'actual carretera, però una alçada per sobre, i arriba a Meritxell. De Meritxell el camí continua fins a Prats, i aquest és un tram que es conserva encara empedrat, fa diverses curves, però és un dels camins on aquest factor de protecció espiritual al que feia referència s'hi troba més present: el propi santuari de Meritxell, els dos oratoris que hi ha passat Meritxell, la creu de terme de Meritxell, o també anomenada de Carlemany. Després de Prats hi ha una altra creu, la creu dels Set Braços, i el camí arribava a Canillo arran de la capella de la Santa Creu. El camí no travessava ben bé el poble. Just al peu del poble de Canillo girava cap a l'est i anava fins a passar l'arran de Sant Joan de Caselles i anava fins a Soldeu. Aquí més o menys és on podríem dir que s'acaba el camí ral, i a partir de Soldeu el camí agafa el vessant de la muntanya en diagonal fins a pujar al Port Dret, i del Port Dret continuava cap a la vall de Sant Josep, que era l'altra línia de comunicació, l'altra via de comunicació amb França. Diguéssim que n'hi havia una per cada un dels dos, de les dues valls. Pel Valira del Nord la comunicació era pel Port Siguer, pel Valira d'Orient la comunicació des de Soldeu era pel Port Dret i baixava cap a Merens per la vall de Sant Josep. Camí, a principis del segle XX, hi va haver un primer intent de construcció de la carretera. Hi ha un primer intent de financiació des del Consell General, no se'n surten, i aleshores es va demanar ajut als dos copríncips, i el bisbe Benlloc va obtenir la financiació per fer el tram del camí que arribava fins a Andorra. Per part francesa també es va fer el camí que arribava fins al port d'en Valira, però després no es va poder continuar. I no serà fins als anys 30 que aquest camí deixa de ser... és totalment substituït per les actuals carreteres generals. Bé, espero que us hagi interessat. Si a algú li interessa més el tema, en la revista Ex Libris, publicada per la Biblioteca Nacional, hi ha un petit article dedicat al tema del camí ral. Gràcies a tots per la vostra atenció.